Hola, bones, tardes, bones tardes. El vídeo aquest que estic fent no és una presentació, és un recordatori, d'acord? Jo faré un recordatori, que us n'he de dir? Si us sembla bé, fora d'ideologies polítiques, ho prefereixo dir en català, però els que vulguin en castellà que se passin fotre, en perdó. Jo sóc Aaron Beix, que la Tita no li creix, que sí li creix, perdó, i que fa pudor a peix. Ai, i que no fa pudor a peix, d'acord? Me cago en la puta, m'he liat. Amb la tema sèrie, jo sóc el detectiu, d'acord, que vaig sortir un moment dient lo de les tres cochines, lo de les tres tocines, perdó, que us n'he dit. Les tres cochines estan una mica perdudes, tinc pocs recursos, necessito més recursos per poder trobar-les i jo crec que se n'ha anat a la Índia, jo crec, perquè ni ubicació, no sé si parla amb código morse per trobar-los, perquè ja no sé què fer, o senyals de fum. I bueno, quedar aquí parada la cosa, d'acord, senyors? No us preocupeu que continuarà, perquè tingueu ganes de veure la sèrie. Ara de moment se paralitzarà una mica, d'acord? Hi ha molta feina, però no us preocupeu que aviat tindreu els resultats. Moltes gràcies i que vagueu bé. Què us n'he de dir?